de Lucía serà declarat fill adoptiu de Mallorca. L'estreta connexió amb l'illa del guitarrista, que va morir el passat 25 de febrer, ha fet que el Consell de Mallorca, reunit avui, hagi aprovat aquest nomenament que es donarà en el marc de la Diada de Mallorca 2014, el proper 12 de setembre. En referència a les medalles d'honor, en la categoria O, enguany s'entregaran al fotògraf Lluc Majoré, Antoni Catany Jaume, a títol pòstum, i el músic i compositor Rafael Nadal, entre molts altres.